Som el Joel, la Duna i la Sihau. Hem creat un invent que el podria fer haver fet en Calet. Es diu l'abric volador. Com és? És un abric que s'infla amb aire. Té un inflador en cas d'emergència. A què està destinat? Va destinar a qualsevol persona. I perquè té de totes les mides. Per a què serveix? Serveix per volar i divertir-se. Aquest dibuix és que se'l pot posar als nois, les noies, els nens, les noies i els nadons. Els nadons aprenen abans a volar que a caminar. Gràcies per la vostra atenció. Espero que us